és un mineral que té funcions molt importants dintre del nostre organisme. Anem recordant-te'n una d'elles. Forma part de la hemoglobina. És una proteïna que se troba dintre dels nostres glòbuls rojos i que s'encarrega de transportar oxigen. Si al teu cos li falta ferro, no se forma hemoglobina i, per tant, el teu cos no estaria ben oxigenat. Atenció, perquè la carència de ferro provoca un tipus d'anèmia molt conegut i molt corrent també. És l'anèmia ferropènica o anèmia per falta de ferro. I atenció també si eres una dona amb regles abundants perquè eres més propensa. Anem a recordar-te a tu i per a tots quines són les fonts dietètiques de ferro. Per una banda tenim el ferro en majúscules, el ferro d'origen animal. El trobem en la carn, sobretot en la carn roja, també el trobem en el marisc i en el peix en general. Però com que tota pedra fa paret, és interessant també que conegues que també pots trobar ferro en productes d'origen vegetal. Cereals enriquits, les lentilles i els espinacs de Popeye. Per tal de millorar l'assimilació o l'absorció d'aquest ferro, te recomanem una costum molt valenciana: prendre un suc de taronja. Ja ho saps, per a prevenir l'anèmia, toca ferro i ajuda.